Bon dia a tothom. En primer lloc, evidentment, el primer és agrair la invitació a poder compartir amb tots vosaltres la nostra opinió, les nostres reflexions sobre quins són els grans reptes que tenim com a mercat municipal dintre d'un context de canvis de consum, de canvis dels mercats, que crec que és molt interessant. Així que no és tant un anàlisi des del mercat cap a fora, sinó de quines són les grans tendències i com aquestes ens donen alguns reptes, que algunes dificultats que tenim que afrontar, però també algunes oportunitats molt grans que tenim per consolidar el model de negoci cap a futur. No? Hem dividit la presentació en aquests cinc grans reptes, que pensem que són els més grans quan ho mirem des d'un punt de vista estratègic i que ens permet també entendre una mica com està evolucionant també els mercats i com estan evolucionant els consums. Parlarem del principal problema que tenim com a mercat, com a part de la distribució tradicional, que és el trasbàs que està ben cap a la distribució moderna i com se'ns estan escapant allà consums i consumidors. Aquest és el primer gran punt, que segurament és el punt més complicat. Després parlarem de salut, que ja sé que es parla molt de salut, però voldria portar un punt una mica diferencial de què és salut i com podem aprofitar aquesta salut des del punt de vista del consum. Després parlarem d'una cosa una mica tècnica que es diu uptrading, que ara explicaré, però crec que és una gran oportunitat per als mercats municipals. Després parlarem de l'adaptació al target, de l'adaptació al nostre públic, que és un punt fonamental per poder construir, i per últim farem una reflexió sobre l'apertura que crec que podem tenir cap a altres mercats, perquè altres àmbits, i d'alguna manera afrontar-ho amb una visió el més àmplia possible. Així que comencem pel principi, i el primer és situar-nos on estem, què significa els mercats dintre del total mercat. Això és un mapa de lo que seria dintre de Catalunya com s'està repartint tot el consum d'alimentació. I si us fixeu, tenim més o menys la meitat del gran consum està a la gran distribució, als supermercats, als hipermercats, als discounts, que són fonamentalment Lidl, Aldi, Dia, tot aquest tipus d'establiments, però això significa que tenim tota una meitat de tot el gran consum que realment s'està fent fora d'aquestes grans àrees de mercat. I aquí tenim concretament el que serien mercats i places, que estaríem parlant de més d'un 5% de tot el gran consum, que és una dada gran. Estem parlant de que és un canal prou significatiu i, evidentment, això després tenim les carnisseries, peixateries, fruteries, etc., que conformen el que realment hi ha encara molta vida fora del gran consum, fora de lo que serien les grans superfícies. Això seria una foto que, respecte a altres països d'Europa, explica que hi ha molt teixit i molta part d'aquest consum que es fa fora de les grans superfícies i que és prou particular i molt interessant. El problema que tenim és que no podem amagar que quan ho veiem això en termes evolutius, el que estem veient és que, en general, tota aquesta part d'aquí està creixent i tota aquesta part d'aquí està decreixent. És a dir, que està havent-hi un increment, un guany de tot el que seria la gran superfície. És veritat que quan mirem les evolucions, i aquí teniu una evolució de l'últim any de com s'ha evolucionat en termes de negoci, el que podem veure és que precisament els mercats i places no és el que està més afectat, però hi ha altres canals que estan patint molt més. Però sí, és veritat que tenim una tendència negativa i que no és una tendència negativa d'aquest any, sinó que portem molts anys que estem veient com hi ha una erosió d'aquest negoci. I això és el que crec que és interessant reflexionar per intentar entendre com podem parar-ho i com podem fer que creixi tot això. Si mirem una evolució molt més a llarg termini, fixeu-vos que la línia superior és el conjunt de tot el consum que es fa fora de les grans superfícies. I si us fixeu, estava raonablement estable fins més o menys 2010. I fins aquí més o menys aguantava. Cadascú tenia un any una mica millor, una mica pitjor, però s'estava aguantant. Però si us fixeu, hi ha una tendència molt clara des de 2010, una baixada molt significativa, que està, a més, identificada qui és el que ens està guanyant la partida, que és el que nosaltres diem el canal sortido corto. El canal sortido corto és junt al discounter, és a dir, totes aquelles tendes que estan posant com a primer punt el preu,
Dia, Lidl, Aldi i li sumem Mercadona, perquè també té aquesta mentalitat. No volem entrar en si Mercadona és un discount o és un supermercat, ens és igual. La qüestió és que aquest canal, que és un canal de sortits molt reduïts, basats fonamentalment en preus, és el canal que, com veieu, està guanyant d'una manera important. I per què a partir de 2010? Què va passar a 2010? És molt important entendre que el que va passar fonamentalment és que va començar Mercadona, però després tota la resta va començar a copiar-ho. El que van decidir les grans superfícies és precisament fer un esforç extra, un esforç extraordinari en captar tot el que era producte fresc. I va ser a partir de 2010 que es van començar a focalitzar i a explicar públicament que a partir d'ara el que volíem és guanyar tota la part de producte fresc, de fruites, de verdures, de peix, de carn i tot això. I això el que ha provocat és que, evidentment, ells comencin a guanyar molt en aquest terreny i justament aquests canals que estaven tradicionalment més focalitzats en aquesta part és els que estan patint. I des del punt de vista d'ells té lògica que ho fessin, perquè el consum de producte fresc és la meitat del mercat d'alimentació. És una part molt gran on ells tenien una presència molt baixa. Amb la qual cosa el que estan fent és posar el focus en aquesta part. I la conseqüència de tot això és que ens estan robant mercat, ens estan robant consums que van des d'un consum més tradicional a un consum que s'està fent a la gran superfície. Així que el que podem veure quan mirem quins són les categories, quins són els mercats, quins són el que està caient més dintre, o que, dintre de lo que seria els mercats municipals, el que veiem és que aquí evidentment hi ha un mix entre el que és aquesta tendència d'anar més a la gran superfície amb les tendències que hi ha per sota, que ara parlarem de salut, etc, etc, amb la qual està una mica barrejat, però el que veiem és que si us fixeu, quan estem mirant, bàsicament el que tenim és que l'únic que creix és allò que està molt associat a coses que és més difícil de trobar a la gran superfície. És a dir, per posar un exemple molt, molt tonto, però si estem parlant de fruita, quan veus com funciona la poma, doncs la poma clarament hi ha un trasbàs perquè és molt fàcil comprar a la gran superfície. Quan estem parlant d'una varietat de fruita que és més específica o estem parlant d'una varietat concreta de poma, aquí és molt més difícil que hi hagi el trasbàs. És a dir, que el que és més mainstream, el que és més regular, el més habitual, és la part que molt fàcilment el consumidor pot comprar al seu supermercat. El que és més específic, el que és més cuidat, és més complicat que ho trobi i això aguanta normalment molt millor. Com podem combatre això i com podem, a més, entendre què és el que hi ha per sota? Perquè que la gran superfície vagi creixent és una cosa que és difícil de parar, perquè ells van obrint tendes i, per tant, d'una manera natural aniran guanyant consumidors. El que jo crec que és interessant és buscar quines són les forces que tenim per tractar d'activar-les. Quan estem mirant el comerç, ja no només a Catalunya ni a Espanya, sinó quan ho mirem a nivell mundial, hi ha tres grans tendències, que en realitat són les grans tendències de sempre, amb una resposta per part del retail molt concreta que ens està explicant què és el que realment funciona, què és el que realment apalancarà el futur. En primer lloc tenim estalvi de temps. El consumidor, sempre ho explico, el que més vol el consumidor quan va comprar és trigar poc. Jo sé que moltes vegades és una mica dur de sentir, però el primer que vol el consumidor quan entra a un hipermercat, però també quan entra a un mercat, en realitat si va a comprar, una altra cosa és que vagi de visita a veure el maco que ha quedat al mercat de Sant Antoni, però si vols anar a comprar, el primer que penses quan entres és quan sortiràs. És el primer. Amb la qual cosa, el més ràpid, el més fàcil que li posem al consumidor que faci la compra, millor ens anirà. ¿Vale? Aquest és el primer eix. El segon eix és un eix que està sempre dintre del que serien les compres de qualsevol cosa i també de gran consum, que és la relació qualitat-preu. Per tant, aquest eix sempre ha estat i sempre estarà. I després tenim un altre, que és el gran punt d'apalancament i que després desenvoluparem una mica més, que és la proximitat. El consumidor vol comprar algun lloc que estigui molt a prop de casa seva i després ho veurem també coses que siguin coses que estan fetes a prop seu. Els tres grans, perquè tingueu també la informació, els grans guanyadors al món com a retail que s'estan apalancant en aquestes tres grans vies són, per una banda, l'e-commerce. L'e-commerce
És molt petit encara, però està creixent molt, perquè té una promesa darrere molt important d'estalvi de temps, de fer-ho fàcil. La segona és tot el que són els discounters, els cash and carry que tenim a Sud-amèrica, que estan apalancades en el preu, i això evidentment és un competidor que sempre tindrem. I finalment, si us fixeu, tenim totes les tendes que nosaltres diem de convenience, és a dir, tendes que no són les tendes tradicionals, sinó que estan focalitzades en estar molt a prop del consumidor i fer-ho molt fàcil i molt ràpida la compra. Vale? Després parlarem una mica més d'això. Aquí teniu, i és un tema molt interessant, com a nivell mundial, justament aquests canals que són més petits són els que més creixen. I això és el que ha de ser una gran esperança i un gran punt a agafar per part dels mercats municipals, perquè no són les grans superfícies les que creixen més quan ho mirem a nivell mundial. Les grans superfícies, que serien el hipermercat i el supermercat tradicional, de fet, és el que menys creix. El que realment està creixent són e-commerce, discounters, cash and carry, convenience tradicional, és a dir, tot el que és diferent, el que és petit és el que està creixent més. Amb la qual cosa, la idea és com agafar d'alguna manera aquesta tendència i aprofitar-la. Una reflexió abans de començar a intentar entendre alguns punts que podem apalancar, hi ha una reflexió molt important i la faig perquè moltes vegades crec que no als mercats municipals, sinó al retail en general, inclús us diria que als fabricants també, hi ha una errada conceptual de per on tenim que atacar. Quan nosaltres mirem les dades fonamentals, us he posat un exemple, són dades reals a Catalunya de quina és la penetració dels mercats, és a dir, del 100% de llars que hi ha a Catalunya, quants d'ells van almenys una vegada a comprar a un mercat municipal durant un any. I si us fixeu, arribem a un 41% de les llars catalanes. És a dir, el 41% de les llars catalanes almenys una vegada a l'any compren a un mercat municipal. És a dir, que tenim una penetració bastant gran. Val? Pràcticament un de cada dos estan comprant alguna vegada. I aquesta gent que ve a comprar, compra aproximadament 24 vegades a l'any, el qual vol dir que més o menys van dues vegades al mes. Vale? Aquestes són les nostres dades i quan venen a comprar es gasten aproximadament 20 euros. Vale? Això és el que defineix com és avui el nostre mercat. Si agafem un competidor, que és el competidor més gran que tenim, que és el supermercat, si us fixeu, la seva penetració és 100%. Tothom va alguna vegada a comprar a un supermercat, sempre, i van 110 vegades a l'any. És a dir, evidentment, xifres molt més grans. Fixeu-vos que al final, quan van, es gasten més o menys el que es gasten a un mercat. Primer punt important. I quan mirem això, la tendència normal, i per això volia fer aquest punt, i ho faré d'una manera superbreu, però normalment quan es miren aquestes dades, el que tenim tendència a pensar és, bueno, el públic que ve al mercat municipal, que ja és molt gran, és un públic que ja sap a què va, ja els coneix, ja és de tota la vida, i per tant estem molt sesgats a un determinat públic que, com després veurem, és un públic en general molt sènior. Per tant, la tendència que tenim tothom a pensar és, home, si la gent està anant 110 vegades a un supermercat i d'aquesta gent, la meitat de la mateixa gent que va a un súper també està anant a un mercat municipal, podríem intentar agafar algunes d'aquestes ocasions. És a dir, que la gent que va als supermercats d'aquestes 110 vegades, doncs 4, 5, 10 vegades més vagi al mercat municipal. És una manera raonable de pensar i això el que vol dir és, escolta, jo em quedo amb el meu 41%, el que tinc que intentar és que vinguin més vegades. Val? Per tant, la mateixa gent que ja ve, però que en lloc de venir dues vegades al mes, vinguin cada setmana. Però no és així com es creix. Jo sé que no sembla raonable, però la estadística, la ciència ens diu constantment que no és així com es creix. L'única manera que tenim de créixer a futur és si som capaços de fer que aquest 41% vagi pujant. I això significa estratègicament un canvi molt radical. Perquè el que ens està dient és, no teniu que pensar com el que ve ara té que venir més. El que teniu que pensar és el 60% que no ve, què tenim que fer perquè vingui. I aquest canvi és el que us farà créixer. Us deixo només un gràfic, que és molt tècnic si voleu, però només perquè feu la reflexió, per veure que no és la meva opinió, sinó que està basada en dades. Quan nosaltres estem mirant com es creix, com creixen els retailers, com creixen les marques a llarg termini, i nosaltres comparem quina és l'evolució que hi ha en facturació amb l'evolució que hi ha en penetració amb aquesta dada que hem vist abans, això està totalment correlacionat.
no es pot créixer, tu no pots tenir creixements importants si no és creixent la penetració. Amb la qual cosa, el que es diria, i repeteixo, i és molt important, i per mi és el missatge més important que us puc donar, és no penseu com podeu fer que la que ve dues vegades vingui tres. Aquesta no és la manera de créixer. La manera de créixer és pensant com el 60% que no ve, vingui. No cal que vingui el 60%, home, si ve el 60%, fantàstic, però un 1% més, uns quants més cada any. I això és la manera com aconseguirem créixer i et dona segurament una perspectiva molt diferent. Anem a parlar de dos o tres palanques que podem tocar, dos o tres palanques que són importants i que ens estan amenaçant o podem portar-les com una gran oportunitat. La primera és la salut. Si nosaltres mirem quina és la gran tendència que hi ha a consum, especialment quan estem parlant d'alimentació, no només, però especialment quan parlem d'alimentació, és tot el tema de salut. Però sobre salut hi ha bastanta desinformació, perquè és molt superficial moltes vegades el tipus d'anàlisis que fem. Nosaltres el que ens basem, o el que es basa tothom per explicar que la salut està creixent, són afirmacions d'aquest tipus, que són totalment certes. Quan nosaltres li preguntem al consumidor si està preocupat per la salut, el que et diuen és, la immensa majoria et diu que sí. El 70% de la gent et diu que busca productes específicament que siguin saludables. I això és cert, no és que no sigui cert, però és molt superficial. Si nosaltres, en lloc de fer aquesta pregunta genèrica, que tothom contestarem que sí, anem a buscar cada vegada que una persona agafa un producte en concret, cada una de les vegades que algú posa una cosa a la taula, li preguntem per què ha agafat aquesta cosa, per què s'ha agafat aquesta amanida, per què s'ha agafat aquesta hamburguesa, per què s'ha agafat aquesta peça de fruita, exactament cada una de les vegades li preguntem i ho agreguem tot, i això és un exercici, com podeu entendre, complicat de fer, però que hem pogut fer, el que ens surt és completament diferent. Perquè el que ens surt és que la major part de les vegades que algú escolleix un producte d'alimentació ho fa per plaer, perquè estigui bo. La segona és perquè sigui fàcil de cuinar o fàcil de menjar. I només la tercera, i fixeu-vos que només és un 17%, la raó específica per la que hem agafat aquest aliment és per salut. Lo qual vol dir que realment el concepte de lo que té al cap el consumidor quan parla de salut és una mica més complex que dir simplement producte saludable. ¿Vale? I aquestes dues informacions en realitat són compatibles si comencem a entendre una mica més aquest concepte. I us poso un exemple. És un exemple de com ha evolucionat la salut dintre de l'alimentació i podem entendre en quin moment estem ara. Això és quasi una història cronològica de com ha funcionat la salut. Van començar la salut dintre del món de l'alimentació, va començar, els fabricants van començar a explicar que podien reduir alguns productes com el sucre, com el greix, etc, etc, fent productes light. I per tant el missatge que hi ha cap al consumidor és, escolta, jo tinc la meva versió regular que és la bona, que és la correcta, però si tu estàs preocupat per la teva salut, concretament pel teu pes, doncs jo puc donar una Coca-Cola light, per exemple, que està més reduïda. O et puc donar un producte que té una mica més de greix i va funcionar d'aquesta manera. ¿Vale? Però fixeu-vos que és una manipulació del meu producte per posar-te a dieta. ¿Vale? Això és el concepte que hi havia al principi. Després vam anar, això és l'època del sin, i després va venir l'època del con, no? Del posar-li coses al producte. Van començar a dir, bueno, doncs jo al meu producte a més li puc posar omega 3, i li puc posar omega 6, i li puc posar calci, i li puc posar vitamines. És un altre cop una manipulació del meu aliment per posar-li coses que crec que tu com a consumidor m'estàs demanant. Això va ser la segona etapa, però això es va anar fent, es va anar madurant, i va començar a haver-hi una etapa en què estem ara. Primer el concepte de sin i zero, que és una mica diferent al light, perquè aquí no és jo et poso a dieta, aquí és, escolta, del meu producte he identificat un ingredient que jo sé que tu no vols, que jo sé que és un problema i l'elimino completament. I comencen a haver-hi varietats on treus aquest ingredient. Ara que estem a aquesta casa, per exemple, va començar a sortir la cervesa 00. Jo et trec completament l'alcohol, per exemple, no? I coses d'aquest tipus. I finalment estem ara en un concepte que és un concepte molt complex, molt interessant, que ja no és tant, no vull que li treguis coses, no vull que li afegeixis coses, el que vull és que el producte sigui el més natural possible. Fixeu-vos
que l'impacte que hi ha en el mercat d'aquest tipus d'actuació és molt diferent. Els productes, avui en dia, els productes light i els productes funcionals estan decreixent. No creix, el consumidor no els vol ja tant. Quan mires el concepte de zero està creixent un 20% i quan mires el concepte de naturalitat està creixent un 26%. I això el que vol dir és que el consumidor, quan parla de salut, no us està demanant que altereu el vostre producte perquè ell es posi a dieta. El que us està dient és, jo el que vull som tornar a l'essència de com són els productes. I aquesta és una tendència molt interessant, perquè fixeu-vos algunes dades aquí. Per exemple, el llibre més venut a Amazon és Real Food, que Real Food només vol dir menjar-lo de sempre, sense tanta manipulació. Però fixeu-vos que quan mires el que està creixent, els productes que estan creixent més no són productes super sofisticats, són productes que són o que el consumidor li recorda molt més naturalitat. Està creixent molt l'avena, està creixent, per exemple, la llet, torna a créixer la llet sencera, el iogurt, torna a créixer el iogurt pla, el blanc de tota la vida. És a dir, estan començant a produir-se un moviment molt important d'intentar menys manipulació per aconseguir un producte més saludable. I això us afecta de ple, perquè dintre d'aquesta reflexió que hi ha de quins productes són els bons, fixeu-vos que el que està passant és que hi ha un batibarrull bastant important de conceptes dintre del cap del consumidor. Quan nosaltres li preguntem al consumidor què vol dir naturalitat, què vol dir un producte realment natural, està fent un mix, una barreja de conceptes molt diferents, perquè et parla de salut, però també et parla de proximitat, et parla de local, et parla de tradicional, et parla de menys elaborat. Amb la qual cosa, jo sempre poso el mateix exemple, però crec que és molt significatiu. Quan tu li preguntes al consumidor si és més saludable, fixeu-vos, si és més saludable una bossa de patates de Lay's, per posar un exemple, o una bossa de patates del xurrero de l'esquina, la gent el que et contesta és que és més saludable la bossa de patates del xurrero. Quan realment no sé si ho és, probablement no ho és més saludable. Però tenim un concepte de que com és tradicional, com és, està fet de la manera de tota la vida, com menjaven els meus pares i els meus avis, li poso un concepte de salut dintre. I això és molt important. Fixeu-vos, per exemple, nosaltres vam fer una enquesta en el que demanàvem als consumidors si ells preferien que un producte fos eco o fos local. I està fet aquí a Catalunya aquest estudi, el 77% de la gent deia que lo saludable, el que ells volien realment és que el producte fos local, producte de proximitat. Evidentment, és una brutal palanca que teniu per arribar al consumidor d'ara. El concepte aquest de salut a molts grans fabricants és un mal de cap molt gran, però vosaltres crec que és una de les majors oportunitats que teniu de ser rellevants en el futur. L'altre moviment que és important és una de les grans queixes que hi ha quan el consumidor va al mercat és el preu. I més quan estem veient com creixen opcions que evidentment tenen el preu per bandera. No? Jo crec que en aquest sentit, i evidentment hem d'entendre que si tu demanes més preu has d'oferir més servei, més coses, la naturalitat, per cert, el consumidor està realment disposat a pagar una mica més pel fet que sigui natural, amb la qual cosa ja hi tenia una gran avantatge, un avantatge molt gran, però el que jo crec que també és molt important és entendre el moment en el que estem, que és el concepte aquest d'uptrading que explico ara mateix, perquè és un concepte, és una paraula rara, però el concepte és molt senzill. Nosaltres quan mirem a l'entorn macroeconòmic, sempre hi ha una pregunta darrere que és, ostres, l'entorn realment, en general, encara que ara sembla que ve una crisi, però en general, estem cada vegada millor en termes macro, les dades ens afavoreixen, cada vegada menys atur, etcètera, etcètera, però quan tu mires com està evolucionant el gran consum, especialment quan ho mires en volum, el gran consum no creix. I si estem en un moment en què hi ha molta més bonança, per què el gran consum no està creixent? Per entendre-ho, heu d'entendre que aquest és un mercat molt, molt, molt bàsic. I això el que vol dir és que en realitat, quan jo tinc més diners a la butxaca, no menjo més quantitat. I quan tinc menys diners, l'últim que em trec és menjar.
Perquè si tinc que reduir el meu menjar significa que no és una crisi, és una cosa molt més gran. No? Amb la qual cosa, en realitat, encara que sembla contraintuïtiu, el volum del gran consum, el volum d'alimentació, no depèn de l'economia, depèn de la població. Si hi ha més boques, es menja més i el mercat creix. Si hi ha menys boques, menja menys i, per tant, es creix menys. Així que, en realitat, quan tu has de mirar com evoluciona el volum, el que has de mirar és com evoluciona la població. I estem en un moment de població estancada. És veritat que la població també depèn de l'economia i, per tant, al final tot està connectat. Però el punt primer és, estem en un moment que no creix la població, per tant, no creixerem en volum. I l'única manera que hi ha de créixer, per tant, si no podem créixer en volum, és en valor. I créixer en valor sense créixer en volum significa vendre els mateixos quilos més cars. I això és un dels grans reptes que té la indústria de l'alimentació en general. De fet, si mireu un històric molt llarg, en realitat, a partir d'aquí que va començar la gran crisi, es talla el creixement de valor, quan el creixement en volum, si us fixeu, doncs ja estava parat molt menys abans. És a dir, que és un punt molt, molt important. Per això és una dada que mirem amb molta cura i mirem amb molt de carinyo, perquè és molt important per la indústria que sigui capaç de créixer en valor. I per créixer en valor significa que hem de ser capaços de generar el que diem uptrading. Què vol dir això? Aquí el que teniu és el preu que finalment s'ha pagat aquest any de més. El consumidor ha pagat un 2,2% més pels productes. I això depèn de dues coses. Una és un tema purament inflacionari. Ha pujat el preu, doncs tinc que pagar més. Però si us fixeu, només ha crescut un 1,3% el preu, quan jo estic pagant un 2,2% més. És a dir, que jo estic generant un uptrading d'un 0,9. I això el que vol dir és que jo puc escollir comprar un quilo d'arròs, però puc escollir comprar-lo de marca blanca o del principal fabricant, o d'una varietat normal o d'una varietat més elaborada, amb la qual jo com a consumidor puc fer un mix dintre de la meva cistella que faci que comprant el mateix volum, encara que el preu estigui parat, jo pagui més, perquè estic comprant productes que són més cars, però més cars perquè em donen més valor, no perquè hagi pujat la inflació. És a dir, estem en un moment en el que el consumidor finalment, i no sé quan durarà, està disposat a gastar més en productes que són més valuosos per satisfer les seves necessitats. I això és un punt realment molt important i molt destacable perquè feia molt, molt de temps que no passava. La part vermella és, la part verda és l'uptrading, la part vermella és el que diem downtrading, que és el contrari, és quan tu fas justament el contrari. Si ho fixeu, des que va començar la crisi no hi havia hagut cap moment d'haver fins ara. Estem en un moment molt especial i això vol dir que ara la gent està molt més oberta a sentir que conceptes que són una mica més cars puguin ser acceptables. Per tant, un altre cop crec que, evidentment, en què sempre tindrem que tenir cura i tenir un bon preu, el fet de que sigui una mica més car que la gran superfície, fa 5 anys o en plena crisi, és un punt molt negatiu, ara és un punt que ja no és tan important. És important, no és tan important. De fet, fixeu-vos que el que acaba passant és que el consumidor diu que no està tan preocupat pel preu i a més això, i és l'important, s'està traduint en la compra de productes que tenen més valor afegit i per tant que són més cares. Creixen les amanides quarta gamma, en lloc de comprar directament compres l'enciam i el tomàquet, te la compres ja feta. Això evidentment el preu és molt diferent, però això en un moment de crisi la gent no ho vol, prefereix comprar l'enciam perquè està mirant els calés, però ara com estem una mica més relaxats, doncs fixeu-vos que això creix un 28%. I això amb tot el que esteu aquí, si us fixeu, són tot conceptes que són de valor afegit i que estan creixent molt, molt, molt i molt. És a dir, que ara el vostre missatge és un moment en el que pot sentir-se molt millor. Hi ha un punt molt important que és, jo crec que és molt, molt important, que és l'adaptació al target. Sense oblidar que, com hem dit abans, el més important per vosaltres és guanyar nous consumidors. Evidentment que els que teniu ara continuïn comprant, però també guanyar nous consumidors. Això vol dir que, independentment que el vostre target sigui d'una manera o d'una altra, no heu d'oblidar la resta de targets. Però és important, perquè moltes vegades m'arriben la queixa, entre cometes, de dir, ostres, que tenim un públic molt envellit. Molt, molt, molt envellit.
I nosaltres el que voldríem fer, i és molt típic i és normal, quan nosaltres presentem un pla, què farem amb la nostra empresa? Això passa, compartiu exactament el mateix problema amb molts altres fabricants, amb molts altres retailers. Però concretament al mercat municipal és molt important aquest punt. Perquè una de les coses típiques que podem pensar és, home, si tenim el públic molt, molt envellit, el que hem de fer és com modernitzem la nostra oferta per anar a captar el nou consumidor. I quin és el nou consumidor? Qui és el consumidor que us agradaria tenir? Qui és el consumidor que tothom vol tenir? Doncs el consumidor modern, el consumidor vegano, el consumidor que fa molt esport, que és més sa, que és ecològic, que és urbanita, que és millennial. Això és el paradigma del nou consumidor, el que tots tenim al cap, com el que marca tendència, el que tots volem tenir. I és fantàstic, i està molt bé, i tothom parla d'això. I està bé. Està bé parlar d'això. Ara, de tant en tant s'han de mirar números i de tant en tant s'han de mirar com és la realitat del nostre país. Perquè resulta que quan estem parlant d'aquests conceptes i ho contrastem amb la realitat, comencem a veure coses, anem a dir, una mica rares. Per exemple, volem un consumidor urbanita, està molt bé, però el 70% de la població viu fora de les grans ciutats. Volem un consumidor que sigui, o estem fixant-nos molt en els millennials i en els joves i està molt bé, però el 54% de les llars tenen més de 50 anys i suposen el 60% de la despesa de consum. És a dir, que els millennials, és superguai parlar dels millennials, però no compren res. Els que compren són la gent de 40 i de 50 i de 60 i de 70 anys. Quan estem mirant, per exemple, o estem parlant del nou consumidor, que és un consumidor que s'addicta a fer esport i tal, està fantàstic, però resulta que més o menys la meitat de la població diu que no fa mai esport. És a dir, és declaratiu, el qual vol dir que probablement és un 60 o un 70%. És a dir, que està bé fer esport, però no hi ha tanta gent realment que ho faci. I quan la gent diu que només està pensant en salut i en comprar coses saludables, però resulta que pràcticament el 40% de la població està menjant pizza més d'un dia per setmana o bulleria la meitat de la gent 3 dies a la setmana. I està bé, perquè no passa res, perquè tu pots tenir una dieta saludable menjant de tot. Però ojo amb fer aquest estereotip de com és el gran consumidor. O, per exemple, quan comencem a parlar de que el nou consumidor és omnicanal, que queda molt guai dir-ho, no? És omnicanal i compres a internet i compres a tot arreu, i resulta que el 70% de la gent no ha comprat en e-commerce ni una vegada en un any. No compra mai en e-commerce, així que no hi ha tant omnicanal. I això no vol dir que nosaltres no creiem que hi ha tendències noves i que s'han de mirar. Clar que sí, s'han de mirar. Clar que t'estan explicant cap on vas, que aquest t'estan explicant com serà el futur. Però no oblideu que fer una foto robot del superconsumidor guai millennial no significa que vendrem més demà. Això està bé tenir un compte, està bé adaptar-se, però qui s'està comprant avui no és aquest consumidor. Val? I això és un missatge que és molt important, perquè si vosaltres veieu com ha evolucionat la població i vosaltres ens estem queixant de que tenim un consumidor envellit, la resposta és sí que tenim un consumidor envellit com tota la resta de retailers, perquè el que resulta és que quan mires com funciona l'evolució, aquesta línia fúcsia és l'últim any, doncs si us fixeu hem ficat entre 35 a 65 anys estem ficant més de 2 milions de noves persones en els últims anys. I quan estàs mirant el 25 a 34 s'estan reduint i quan estàs mirant els millennials i els centennials i els no sé què ennials, no pesen res. És a dir, que realment el que està passant en el gran consum és una cosa molt curiosa, que és aquesta, que és quan tu mires qui realment té el poder de compra, qui està fent les compres avui en dia, que és la línia aquesta d'aquí a dalt, doncs et dones que el 60% més o menys de tot el gran consum està en mans de gent de més de 45 anys i quan mires què ens estem gastant en màrqueting, en general, no estic parlant dels mercats, sinó en general, on estem realment fent el llançament, on estem fent la publicitat, on estem traient els nous productes, doncs resulta que el 55% ho estem fent per gent que fa més o menys el 20% de tota la despesa. Quantes innovacions, quants missatges estan dirigits específicament a aquesta part de la població. Molt pocs trobareu. I és la gent que realment està consumint. Amb la qual cosa hi ha una reflexió darrere, crec,
d'intentar aprofitar sense oblidar que evidentment les tendències les tenim que tenir en compte, sense oblidar que el nostre gruix, però no el gruix dels mercats municipals, sinó el de tothom, està allà. El que passa és que per nosaltres és molt important, perquè quan nosaltres mirem com s'assembla o difereix el vostre perfil del perfil normal, aquí el que teniu és com és el consumidor a Catalunya i com és el consumidor que compra als mercats, doncs el que veieu és que vosaltres el 45% de la gent són gent que ja està retirada. És a dir, que és inclús més dels molts que n'hi ha a Catalunya. És a dir, que per vosaltres és molt important entendre com és aquest target i quines necessitats té. Heu de portar gent jove? Sí. Però també heu d'entendre que tenir gent envellida no és un problema si sou capaços de treballar bé aquest target, que és un target, insisteixo, molt, molt, molt interessant. I quan estem parlant d'adaptació, hi ha exemples brillants per tot el món de lo que significa adaptació i lo que significa la nova era d'escoltar el consumidor. Estem en una era, i això sí que és veritat, en la que ja no podem dir al consumidor el nostre missatge, sinó que hem d'escoltar també. Aquí teniu un exemple d'una llet que va sortir a França fa dos o tres anys i van fer una cosa que és realment molt interessant, que és una cooperativa, i quan treien el producte, quan anaven a treure el producte, el que van fer és una enquesta dintre la seva àrea, i els van dir, escolta, mira, volem posar llibres oberts. Nosaltres amb la llet podem fer diferents coses, però evidentment les coses que fem tindran un impacte en el preu. ¿Vale? Amb la qual cosa, per exemple, nosaltres el que podem fer és només agafar llet de França, i això vol dir que he de pujar un cèntim al preu de la llet, o puc agafar llet d'arreu, i amb la qual cosa no tinc impacte en el preu. Jo puc, per exemple, pensar, jo què sé, que la vaca estigui més cuidada o menys cuidada, i això evidentment té un impacte. Jo puc fer que sigui de proximitat o no, i això té un impacte. Jo puc fer que el preu que li pago al pagès sigui més car o més barat, i això evidentment té un impacte al consumidor. I ho tens tot, amb tota una sèrie, van fer una enquesta, van dir, què voleu? Quina llet voleu vosaltres? Què és el que us agradaria més? La gent el que va votar és això, és el que volem és una llet que el preu que tu li pagues finalment al ganader sigui un preu just. I això ja sabien que tenia una implicació de X cèntims, amb la qual cosa van treure el producte. Si us fixeu, no hi ha ni marca, el que posa directament és, senyors, aquesta és la llet que garanteix, perquè a més són llibres oberts, i ho van treure, i evidentment és una zona de moment només de França, i el resultat està sent realment molt, molt, molt bo. I està guanyant la partida a grans marques de llet en França. Amb la qual cosa, el que es demostra és que moltes vegades tenim por o estem mirant de, ostres, no sé si podem pujar el preu aquí, perquè clar, si faig això, que jo crec que és important, al final això té un impacte en preu. El que aquesta gent ens està ensenyant és que adaptar-se al target vol dir escoltar-lo també. Dir, escolta, vosaltres què voleu, això? Sabeu que això té aquest impacte? Ho acceptes? Sí? Doncs anem cap endavant. ¿Vale? És a dir, hi ha menys reunió dintre de l'empresa i més reunió parlant amb els diferents consumidors. I finalment tenim un últim punt, que és com intentar fer d'alguna manera una expansió de la nostra visió fora de lo que seria la part tradicional que tenim de venda. ¿Vale? Què vol dir amb això? Això vol dir que, i us poso només un exemple, no vol dir que només parlem d'aquesta part, però és com un exemple per veure com podem obrir la nostra ment. Quan nosaltres parlem d'alimentació, per exemple, nosaltres normalment el que venem és producte que el consumidor porta a casa, cuina a casa i menja a casa. Però evidentment el consumidor també menja moltes vegades fora de casa. De fet, de totes les vegades que nosaltres fem de consum setmanal, nosaltres fem 28 vegades fem un àpat a la setmana, 23 vegades ho fem dintre de casa i 5 vegades ho fem fora. ¿Vale? Això és el promig de com realment ens comportem. El que estem veient ara és que, evidentment, això significa, com aquesta part de fora de casa és molt més cara que la que fem dintre de casa, doncs això, la traducció és que aquí tenim un 35% total de la despesa que fem, alimentació, i aquí tenim un 65%. Fins fa relativament poc, això eren dos àmbits totalment separats. Aquí està la competència, aquí són restaurants, menjadors, aquí evidentment és una part i lluiten
uns amb els altres, i aquí el que tenim són els mercats municipals, els supermercats, els hipermercats, que venen producte perquè tu cuines a casa. I això eren dos àmbits totalment diferenciats, tan diferenciats que normalment les empreses d'aquí no miren aquí i les empreses d'aquí no miren aquí, quan el consumidor evidentment és el mateix. Però això està canviant, i està canviant força. Fixeu-vos que ara comencen a haver-hi fronteres, diguem-ne, d'aquests dos àmbits que s'estan afeblint molt, i de fet hi ha molta gent que està començant a vendre productes que va d'una banda a l'altra. ¿Vale? I això vol dir que heu de fer una reflexió sobre si realment, ja us posaríeu dos o tres exemples, sobre si vosaltres, que teniu una fantàstica plataforma on ve gent, li podeu vendre, a més de que faci el dinar a casa seva, li podeu també aprofitar que estan allà per vendre-li coses addicionals. No? Que jo sé que ja feu, però penseu realment en gran, perquè cada vegada més és important entendre que passen dues coses, perquè passen aquí i passen a tot arreu. Una és que cada vegada els menjars són més informals. Això és una característica dels països avançats, i cada vegada més. Cada vegada, si tu penses en la generació dels nostres pares, els àpats eren molt tradicionals. Tu tenies primer plat, segon plat, postre, estava tota la família a la taula, normalment. Quan tu mires ara, estem fent, bàsicament, el nostre menjar són snacking. Snacking no vol dir una bossa de patates, vol dir, és informal. Cada fill menja a l'hora que arriba, o quan pot, o quan vol. Ja no fem primer, segon i tercer plat, sinó que de manera estem tothom concentrant en un únic plat, amb el qual després ens quedem amb gana i a mitja tarda tornem a picar, i estem constantment menjant. I això passa tot arreu, no és una cosa d'aquí. I això el que vol dir és que la manera de menjar és molt diferent, i per tant la necessitat que té el consumidor també és molt diferent. Val? Hi ha molts àpats que estan sortint d'aquesta part. Us poso tres exemples perquè veieu empreses que estaven en un àmbit i que estan fent coses per a un altre àmbit. Per exemple, McDonald's, sabeu que és un restaurant i per tant ella està a la part del consum fora de llar. Però va començar a fer el delivery, va començar a posar el menjar als domicilis. I hi ha un 51% de persones que estan, no només de McDonald's, de tot arreu, un 51% dels individus ja estan demanant menjar per menjar dintre de casa, és a dir, que te l'estan cuinant. Amb la qual cosa, evidentment, si algú demana menjar fet i s'ho menja, no anirà al mercat a comprar els ingredients. Per tant, us està fent la competència directament. És a dir, ja no teniu només la competència de Caprabo i Mercadona, sinó que a més teniu de tots els restaurants que a través de plataformes com Deliveroo, etcètera, etcètera, estan portant el menjar directament a casa dels vostres clients, amb el qual per vosaltres és competència també. O, per exemple, als restaurants li surten competències de llocs molt raros, com per exemple d'IKEA, on el 10% dels espanyols ja han menjat alguna vegada al restaurant d'IKEA en un any, el qual és una mica al·lucinant, perquè evidentment IKEA no es dedica a la restauració, però ho estan fent competència d'aquesta manera. O molts supermercats i moltes superfícies, i jo crec que aquí és el punt que heu de mirar més, estan començant a desenvolupar ofertes que van a competir contra la restauració. El qual, fixeu-vos que hi ha un 30% d'individus que només en Mercadona ja han comprat alguna cosa per menjar a casa. I això és la supergran tendència del retail modern ara. Ara, una vegada que sembla que ja han aprofitat o estan aprofitant, o ja saben com aprofitar tot el de producte fresc, la segona gran tendència que hi ha és com fer el punt calent. I el punt calent significa precisament aconseguir tota aquesta part de menjars que ara mateix s'estan perdent perquè la gent va al restaurant a menjar-ho. És a dir, que hem de ser oberts, hem de ser creatius per pensar com aprofitem que algú està allà, que tenim un nom fantàstic, que tenim un públic moltes vegades que dona un valor i dona un punt de qualitat al mercat municipal, com aprofitar-ho per vendre-li les seves necessitats, siguin de cuinar dintre de casa o no. Val? Tot aquest punt és només un exemple, però de com hem de realment mirar d'una manera més àmplia. Amb la qual cosa, jo que es diria com a grans conclusions és que jo crec que evidentment no podem amagar que hi ha reptes, no podem amagar que és un... Que, i perquè no passa a Catalunya, passa a tot arreu, la gran superfície té moltes eines per poder guanyar,
a més, aquí tenim la particularitat de que s'han adonat, perquè fins al 2010 no s'havien adonat, de que el mercat fresc és un mercat molt, molt gran i molt potent, i no podem amagar que tenim un repte molt important, de que tenim un enemic molt gran, un enemic entre cometes, un competidor molt gran que ens està i que ens farà molta força per guanyar-nos. Però és veritat que tenim grans oportunitats. El que passa és que segurament ens hem de reinventar moltes coses. Hem d'entendre bé què significa salut pel consumidor i com podem apalancar la nostra oferta dintre d'aquesta idea de proximitat, de local, de saludable, de tradicional, però que no són irranci, sinó que són modern. O sigui, la gent vol les dues coses, vol tradició, però una tradició maca, una tradició moderna, una tradició que vulguin comprar. Penseu que estem en un moment molt particular en el qual segurament ara, fins que arribi la crisi, espero que no arribi, perquè tothom està dient que arribi, que arriba, doncs la gent està una mica més relaxada en el tema preu, sempre serà important, però una mica més relaxada, amb la qual podem explicar-li coses al consumidor que potser en altres moments doncs és molt més difícil de passar-li aquest missatge. Hi ha una preferència molt gran per tot el que és local i proximitat. Tota la població és cada vegada més sènior. La gent sènior no vol desplaçar-se a fora, vol comprar també en llocs que estiguin a prop. I per tant, aquí és molt important que vosaltres sapigueu jugar ben aquesta partida, perquè de manera natural esteu ficats justament aquesta gent. I no és un problema, no és re dolent que el teu públic sigui un públic sènior. No és un problema si ho saps treballar bé. I que tenim una... En realitat, jo crec que vosaltres no teniu... No són llocs on es ven determinades coses. És una plataforma de gent que ve allà i teniu una gran oportunitat per reinventar-vos i vendre-li més coses. Lo important és que quan esteu mirant i quan esteu pensant i quan feu algun anàlisi, és que penseu que, i perquè passa a tot arreu, és que teniu que pensar com convèncer a més gent de que vosaltres sou una bona opció de compra. És a dir, no aneu a la persona que va cada dia al mercat, a que vagi cada dia al mercat un dia més, o que compri dues coses més. Que està bé si ho aconseguiu, eh? Fantàstic. Però la manera de créixer és anar a buscar per què hi ha un 60% de catalans que no van mai a un mercat. Per què? Quina barrera tenen? Què és el que els preocupa? Per què no ho fan? I buscant i entenent quines són aquestes barreres i treballant sobre elles, el que farem és apalancar-nos en el creixement via increment de gent que ve als nostres establiments, i aquesta és realment l'única manera de créixer a futur. Així que crec que tenim per davant reptes, però crec sincerament que tenim bones oportunitats, així que espero i estic convençut de que ens veurem d'aquí uns anys i el mercat estarà canviant la seva tendència i estareu creixent tot el que us mereixeu. Moltíssimes gràcies.